Menos mal que no me vau plantar el micròfon a mi, que no sé què ha dit. Ara més tranquil. Quin remei. La veritat que els de Correus, quan perden un paquet, te garantixen més entrega que els meus ahir. No sé, mira, Correus, si esteu buscant paquets, ahir tots els que van jugar són uns paquets. Si voleu en portem molts. Pues un altre gatillazo, sí, que te tinc que dir. Ahir no vam ser homes, ni homenets, ni cagamandurri, siquiera vam ser manillas cachos. En carinyo ho dic, ahir vam ser uns inútils. Total. No podem guanyar-li a ningú així. Els únics que li podem guanyar, perquè són inútils professionals, són a polítics. A Mazón, a Sánchez, tots aquests. Anem a passar pàgina, encara que això quedarà en los anales de la història negra del nostre club. Anales total, n'hi ha que veure quina coentora hi darrere. Però ho hem aprofitat d'això per tindre un nou sponsor del Villarreal, que serà Emoal.